Amb l'inici de la campanya de vacunació de la grip A, aquesta variant d'una malaltia tan comuna torna a ser notícia més que mai. El risc de ser contagiats o de contagiar els que tenim més a prop és un dels motius de la preocupació de la població d'arreu. Les escoles són uns dels espais en els que s'està fent un seguiment més exhaustiu. Tot i això, segueixen aplicant mesures similars a les altres anys. Tenim instruccions del departament que les classes, a l'escola en general, s'ha de fer una neteja més exhaustiva que la que hi havia fins ara. S'han de netejar taules, cadires, els teclats d'ordinador, en teoria, llapis dels nens cada dia, les portes, els panys, però en realitat aquí s'està fent exactament igual que es feia fins ara. El teclat dels ordinadors es passa el drap per sobre, els panys de les portes es netegen de la mateixa manera que hi havia fins ara i com a escola no hem observat que hi hagi cap canvi, ni més quantitat de gent que netegi, ni més hores, sinó que s'està fent exactament el mateix que es feia. A nivell dels nens hem explicat el que és, però el que no podem tampoc fer és que cada vegada que un nen està ruda s'aixequi, se'n vagi al lavabo a rentar-se mans. Moltes vegades no tenim prou sabó tampoc per tots, n'hem posat nosaltres, però l'empresa tampoc ens serveix el sabó que ens cal. Per tant, les mesures que tenim, una cosa és la teoria, que ens explica què hem de fer, la tenim molt clara, els nens ho tenen tot molt clar, però una altra cosa és el que fem. Estem fent el que podem, que és el que es feia com a normes d'higiene fins ara, fins aquest moment, res especial. Els alumnes d'aquesta escola han rebut classes per parlar del tema i explicar-los com s'ha format la grip A i també com evitar-la. A mi no em fa gaire por perquè penso que és igual que les altres, però que em fa una mica de por. Però jo sí, segueixo que m'he de rentar les mans per si de cas, però no només per la grip A. Quan estornudes o tosses, pues no fer-t'ho les mans, perquè si saludes algú li dones la mà a algú li contagies. Les baixes per malaltia comencen a fer-se paleses en moltes aules. Tanmateix, les absències continuen sent les mateixes que en qualsevol altre període de grip estacional.